Les estrelles referents de la història de l'esport tenen ja el seu espai als Jocs de Tarragona. El Museu del Deporte exposa al recinte firal la mostra Leyendas del Deporte, que recull més de 500 objectes que recorden fites destacades de l'esport. Pilotes, samarretes, botes signades, elements icònics que repassen els grans moments i gestes individuals i col·lectives de la història de l'esport. Una exposició inaugurada per l'alcalde Ballesteros i el president del COE, que han reiterat que la fortalesa dels Jocs es fonamenta en el treball conjunt de les diferents institucions i administracions. Absolutamente todos hemos creído en un proyecto, queremos hacer unos grandes juegos y queremos que a lo largo de los años las sucesivas generaciones de gente joven que nos acompaña sigan hablando con cariño de estos juegos. Vamos a demostrar al mundo que somos capaces de hacer las cosas bien, como siempre, que somos capaces de asombrar al mundo, como siempre, y que somos capaces de, a pesar de las diferencias y de las discrepancias, unir esfuerzos con objetivos comunes. L'exposició, que convida també a tastar la pràctica esportiva, s'inicia amb exemplars de torxes olímpiques i inclou objectes com unes botes signades per Maradona o Pelé, una rèplica d'un dels cotxes de Fórmula 1 conduïts per Fernando Alonso, mallots d'Indurain, raquetes de Nadal o la bota del recordman dels 100 metres llisos Usain Bolt. Un museu icònic de les gestes esportives que es podrà visitar fins al 15 de juliol.